El Parkinson de cada persona és, és específic, de cada persona, cada gust són diferents. Empecé a tener temblores eh, en la pierna, ahora estaba en la pierna, tenía unos temblores muy, un poco exagerados, ¿no? o sea, esta pierna, por ejemplo, hacía así de golpe, entonces la tenía que parar cuando iba al coche o por la calle, y lo mismo pasaba en las manos, de golpe tenía movimientos extraños, eh, mucho cansancio, estaba muy cansada, muy fatigada, i tenia graves problemes d'estabilitat, de, de o sigui, sea, com que no, no tenia equilibri. Símptomes que jo valori, tinc al parlar jo, jo, ja em sento que estic forçant, i, i també al caminar, eh, perquè el caminar, encara que puc anar caminant, perdo l'equilibri. Vaig perdre la capacitat olfativa, que diuen que pot ser un símptoma dels primers que, que es posen de manifest, i després vaig tenir molts, molts problemes musculars, no? de, de contractures. Vaig començar a tenir problemes de motilitat a la mà, escrivint. El dormir malament també era un símptoma que jo tenia. I vinc prenent unes pastilles cada quatre cada hores. Uh, un un patxe, també. La doctora me habló un poco de la operación esta cerebral que consiste en introducir dos electrodos en la cabeza, estimular las zonas que afectan al movimiento, se recoge por aquí, y yo en mi caso eh, llevo el aparato aquí, muy pequeñito, muy pequeñito, y la verdad es que la operación fue fantásticamente bien. Te duermen y no te enteras de nada, o sea, son seis horas, en mi caso eh, fueron seis horas de quirófano y seis horas de rehabilitación para no tener mm, coágulos, ¿sabes? Y ya está. i salí d'allí tecleant tecleando al·lucinava, La, la meva medicació pues, està molt, molt enfocada als trastorns del moviment, no? Cada dos o tres hores em quedo parat i això és criminal perquè et perds totalment l'autonomia que tens funcional com a persona i entres a ser dependent d'algú. No? Llavors, amb la lepodopa, doncs és, tinc molt bona reacció a la lepodopa i amb això, doncs, cada dues o tres hores que em puc prendre una pastilla, m'ajuda doncs, a, a, diguem, capejar aquestes fluctuacions que són superinvalidants. No? Normalment, la gent que tenim Parkinson també tenim uns símptomes que no es coneixen, com serien la depressió i l'ansietat. No? i per tant per la depressió i l'ansietat també em prenc medicació. Els logros pues, que tengo con esto són la bomba. Mira, eh, el habla, el habla, porque ya no me atreví a hablar en las cenas ni nada, porque claro, no, la gente no me entendía. ¿eh? El caminar, eso es lo más importante. Eh, escritura, eh, el ir al baño, o sea, todo lo, lo, lo que se acumulaba aquí sale perfectamente, la evacuación. El sueño, al principio sí, pero ahora no, ¿vale? Y el olfato. Mi, sobre todo, que sé que aprende a vivir él sol y a comportarse él sol. És a dir, perquè arriba un moment que et eh, trobes sol. I si t'acostumes als altres que t'ajudin, tu no sabràs fer res. No sabràs assentar-te. Assacar-se és molt difícil. Sortir del llit i entrar al llit però també és difícil. Amb eh, una biblioteca agafar un llibre. És sí, a dir, posar-se la corbata a l'abric, al jersei, i, això tens que fer-ho tu, perquè no pots anar dependent dels altres. Li diria que tranquil, que el Parkinson és una malaltia que afortunadament per regla general no és ràpida, amb el procés de generació, que es pot fer una vida normal durant molt de temps, però que caso por caso, no? i que ja cada vegada més la investigació està avançant, hi ha intervencions quirúrgiques que, la, pues, que ens poden ajudar molt a la qualitat de vida, que la gent es mor de, Parkinson però no de Parkinson, el que passa és que bueno, et canvia una mica la vida perquè tens eh, pues, una enfermedad que és crònica, que és degenerativa, que t'acompanyarà tota la vida i que l'has de deixar pues, pues, temps al temps per conèixer-la i poder-t'hi adaptar. No? que intente que su periodo de luto sea el mínimo posible, que salga del bucle, que busque ayuda, eh, con un coach eh, o con un psicólogo o con quien sea, que busque ayuda, o con colegas, lo que sea, eh, que lo escuchen, sus miedos y sus angustias, y que, oye, esto es una segunda oportunidad que te da la vida, porque es que a lo mejor sería de otra manera, y hay que vivirla como se puede, ¿no? O sea, para mí es una oportunidad. La gente dice, o sea, tía, está loca, ¿no? No, porque yo tenía un trabajo me gustaba mucho mi trabajo, ¿eh? pero es súper estresante, ahí supongo que por ahí tenía que caer el tema, ¿no?, de, de tener Parkinson. No, para mí es otra oportunidad, es eh, ver las cosas de otra manera, eh, ver la vida de otra manera y vivir más al día a día.